Són més de 400 metres quadrats destinats a l'atenció social primària, l'acolliment de persones nouvingudes, l'ajuda a la dependència o la justícia juvenil són alguns dels serveis que a partir d'ara es gestionaran des de Can Borràs. Es recupera un edifici doncs, adaptat a unes noves necessitats. En concret, hi haurà dos dependències municipals a l'edifici Can Borràs. Una serà serveis socials, bueno, de fet ja està en funcionament des de fa uns dies, i esperem doncs, que a principis del 2010 s'hi pugui traslladar la policia. Un dels avantatges principals serà la reducció del temps d'espera per atendre les visites i el millor funcionament de l'equip de 15 persones que treballen a serveis socials de Cardedeu. Això internament també el canvi millora, com deia, les condicions amb què el personal ha de fer el treball, primer perquè disposen de més espai i segon doncs, perquè fins ara s'havien doncs, de traslladar a l'hora de fer entrevistes, s'havien de traslladar a Sant Corneli. Des de l'Ajuntament asseguren que a principis de l'any que ve la policia local es traslladarà definitivament a l'edifici de l'antiga fàbrica tèxtil. D'aquesta manera, el complex centralitzarà el gruix més important de serveis a les persones.